El club de bàsquet es va crear en la tardor de l'any 98. Ara mateix tenim 6 equips de base, de categories que van des de la Benjamí a la Cadet. Tenim un equip femení i la resta són mixtos o masculins, no? Tenim més presència de xics en el nostre club. Intentem que els entrenaments siguin divertits, sobretot, i anant ficant coneixements tant a nivell individual com a col·lectiu, però sempre darrere del joc, de passar-ho bé. Hem de pensar també que els xics en aquestes edats estan fent altres activitats extraescolars, no? Com són la música, alguns van en aquestes edats a catequesi, altres van a anglès, a dibuix. Aleshores, intentem que sigui divertit perquè el fet de vindre dues vegades a la setmana i jugar un partit no sigui pesat. Ens ho passem bé sempre, estem sempre rient-nos i disfrutant al màxim, que és l'important. Pues jugant els videojocs que tinguem a casa. Sí, i també jugo un poc de bàsquet en la canasta que tinc. Jugar a la consola, a bàsquet, a futbol. Pues sí que li agrada l'enfoque. I llegir contes, i sobretot còmics. Hàbits de vida saludable, de gust per la pràctica esportiva, de generar el gust de practicar esport com a medi per aconseguir una vida sana. El companyerisme, l'amistat, el saber comportar-se també quan estàs representant el teu club, tant en el pabelló com en altres pabellons. Una torre inferior. Ha sido un partido muy duro, hemos estado bien en defensa. Creo que me hemos merecido la victoria y gracias al público y a la afición, tío. ¡Ole! ¡Vamos! ¡Vamos! ¿Mete muchas canastas? Pues no muchas, no estoy afinada. Sí que mete. ¿Qué harás el sábado? Tuvo una lesión y lo llevaste bien. Aún estoy con eso. Aún está, dice. Noticias de última hora. Bueno, y estas son las noticias de Luis Matías Prat. Gracias. Acabé la temporada en un torneo así a Monover. La base de la filosofia que nosaltres transmitim tant als nostres jugadors com als equips que venen és que si al final de la jornada algú es pregunta com heu quedat, que sempre puguin respondre com amics. Un, dos, tres, M! Així a tots els acollim com si formaren part d'una família en la que tots estem benvinguts. Fins!